El següent punt de l'ordre del dia és la moció presentada pel grup municipal socialista sobre la derogació de la llei 27/2013 de 26 de desembre de racionalització i sostenibilitat de l'administració local. La llei de la que parlem, la de racionalització i sostenibilitat de l'administració local, per a que entenga tot el món, és una llei que obliga als ajuntaments a tot aquell gasto que no es falla, tots els establis que s'aconseguissin en els pressupostos, siguen obligats a pagar deute. Bé, estem davant d'una llei clarament injusta per als ajuntaments i per a les persones, perquè el que fa és obligar l'Ajuntament a pagar els superàvits, com ha dit Antonio, directament als bancs i no poder revertir-los socialment a la ciutadania. Des de Compromís per Castelló i Rugat sempre hem expressat com a lema que primer estan les persones i després estan els bancs. Però ens agradaria fer-ne memòria al grup socialista. Aquesta llei ve precedida del canvi de la Constitució que van fer el tot vintage, PP-PSOE, en una noche de verano del 2011 per reformar de manera express l'article 135. El PSOE i el PP van pactar l'estabilitat pressupostària del que estem parlant de l'Estat en la Constitució, sense referèndum ni consulta, per suport. L'article 135 de la Constitució, a l'hora d'aquesta reforma, el que deia era que reunidament primer anaven les persones i després els bancs. Però l'article, després de la reforma, per a contentar a la Troika, i en l'actualitat encara en vigor, el que diu és que ara primer s'haurà de pagar el deute als bancs, que per exemple les pensions, la sanitat, l'educació, etc. a les persones. L'article 135, que PP i PSOE van reformar, per tant va quedar i actualment encara en vigor de la seva manera. Totes les administracions públiques adequaran les seves actuacions al principi d'estabilitat pressupostària, és a dir, totes les administracions públiques. Per tant, en aquest article s'inclou els ajuntaments. I d'ací és d'on es deriva aquesta llei injusta que avui el grup socialista insista a debatre en aquest ple. Des de Compromís, per tant, volem esmentar aquesta moció perquè s'inclou també en el suport la modificació de l'article 135 de la Constitució que Partit Popular i PSOE de la mà van reformar l'any 2011. El meu partit té 150 anys d'història, Camí. I en 150 anys d'història comets molts errors. N'està cometent i no cometrà. I, precisament, la modificació del 135 és un error que els socialistes ja vam admetre, vam presentar a la gent ja fa molt de temps que modificaren que havia sigut una idea nefasta, mal explicada, mal feta, i en cap cas hem acceptat l'esmena perquè em sembla molt bé. Vaig a favor de l'esmena presentada, vaig en contra,